Com anem? Havíeu vist mai un borinot tan perdut com aquest? Està molt clar que necessita un bon lloc per descansar. Avui aprendrem a construir un hotel d'insectes amb en Genís, a l'hort de butxaca. Som-hi! Necessitarem un martell, vale? Amb els claus. Necessitarem unes alicates i unes tenalles. Necessitarem el material per fer la caixa, que en aquest cas nosaltres hem triat canyes. I després necessitarem les fustes, vale? La forma de la caixa, nosaltres farem un quadrat de 25 centímetres de llarg, vale? I fa 15 d'ample. Que ho volem fer més ample, més llarg, més curt, o volem fer un hexàgon en comptes d'un quadrat, cap problema. Vale? Doncs posem fil a l'agulla i comencem a picar. Marquem els claus fins que sobresurtin una mica per l'altre costat i així ja podem començar a muntar l'estructura. I una pregunta, Genís. És important la fusta que fem servir? Si en comptes de fer-la en canya haguessin triat a agafar un tronc o troncs, ficar-los i llavors que es fa amb el taladre, fer-hi foradets perquè puguin fer-hi el cau igualment, en aquelles sí que importa més i nosaltres el que fem servir són més de fruiter. Per exemple, les restes de poda d'un presseguer, d'una pomera, alguna així, doncs servir aquells millor que no pas un roure o una alzina. O sigui que per l'estructura, la fusta que hem fet servir, que en aquest cas és de pi, doncs ja ens va perfecte. Ara, un cop acabada l'estructura de la caixa, toca preparar-ne l'interior. Així que anem a tallar unes canyes. Ai, perfecte. I això tal qual, no? O s'han de lligar o alguna cosa? No, a vegades, clar, aquesta, com que no s'anirà gaire lluny, aquesta no li ficarem ni malla ni res. A vegades se'ls hi fica una malla, bàsicament per aguantar la canya. Clar. Perquè no impediria entrar a una abella o una vespa, Sí. però en canvi sí que evitaria perdre la canya. O sigui, això es posa a pressió. Exacte. Anar omplint i que les últimes apretin, no? Correcte. I això, com que nosaltres ho fem ben bé, ja ho muntem aquí a l'hort, si ho muntéssim a casa, si ho muntéssim a l'escola, si ho muntéssim en un altre lloc que sabem que ha de ser mòbil, que s'ha de moure, s'hi fica la malla i te soluciona qualsevol cosa. Clar, això només una canya. O sigui, necessitarem... 4 o 5 que... Sí, 4 o 5. Entre tots dos va ser un bufar fent polles. Ho vam acabar en un res i no res, com qui diu la cosa. No em direu que quan està acabada no fa goig. És veritat que és només una habitació de l'hotel, però vaja, tot és posar-s'hi. Això, a nivell de col·locació, el que mirem és que li toqui el sol, vale? Ha de ser un espai on li toqui el sol. Com veieu, hem ficat 2 pedres a sota, vale? Una mica per evitar que el ser fusta es podreixi, vale? Per tant, amb el contacte directe a terra, la humitat es mullaria. I després el que hauríem de mirar també és que estés una mica més a recés del vent i de la pluja. I quin tipus d'insectes hi poden fer el niu? Abelles silvestres, no? Vespes silvestres, us deixem algunes imatges aquí de tots aquests pol·linitzadors que poden arribar a fer el cau, es poden refugiar, poden fer els ous aquí. I la pregunta... Bueno, més que la pregunta, el tema, no? Si només faig la caixa, l'habitació, l'hotel d'insectes i prou, Exacte. clar, faltaria alguna cosa més. Què falta? Si només fem això, què ens passaria? Doncs que segurament no ens l'ocuparia, no? El fet aquest de què necessitem o com ho hem de fer, doncs el màxim biodivers possible, no? De la mateixa manera que fem un bancal o fem un hort i intentem plantar aromàtiques, intentem plantar flors, doncs amb els insectes ens funciona igual. Si no tenen un lloc d'on veure, si no tenen un lloc on alimentar-se, no? Totes les flors, totes les plantes que tenim al voltant, al final no els atraurem, perquè encara que sigui un lloc apte per a poder-hi fer el cau, si no poden sobreviure en el seu voltant, no ens serviria de res. Així que ja ho sabeu, la vida atrau més vida. Però si voleu que aquesta es quedi al vostre hortet, podeu construir un refugi com aquest.